Penúltima visita escolar d'aquesta temporada avui a Manacor i precisament tres manacorins, en Miquel Àngel Nadal, en Truyols i en Tomeu Nadal, s'han acostat fins a la puresa i han respost a preguntes la mar d'enginyoses de tots aquests alumnes. En Truyols ha superat el challenge amb la pilota, s'han firmat pòsters i en Nadal ha explicat que, com que el partit de dissabte és molt important, tota l'escola està convidada a venir a l'estadi i animar els jugadors tant com ho han fet avui.